per un tema de salut, no ens pot acompanyar avui. El primer punt de l'ordre del dia, que va despertar diferències d'opinions, arribava amb la qüestió de les retribucions dels regidors i els càrrecs de l'equip de govern. El setè punt de l'ordre del dia es va aprovar amb els 9 vots a favor de l'equip de govern, el vot en contra de la CUP, Iniciativa per Catalunya Verds, i l'abstenció del Partit Socialista per manca de justificació. Bé, nosaltres hem estat fent un petit anàlisi així que ens hem configurat nosaltres mateixos i a la resolució que arribem és que cada vegada ens surt més car, de fet, no? I cada vegada ens surt més car justament a qüestió de diners que es paguen a polítics per exercir la seva feina, en aquest cas en el govern, perquè en els polítics a l'oposició en tot cas doncs, s'ha rebaixat la aportació per grup municipal, per regidor. Aquest govern és un govern també en part solidari, que està fent una gran tasca i que aquesta tasca, que moltes vegades ha dit la senyora Cots, s'ha doncs, de retribuir i així es fa. Lògicament, no ens posem a comptar les hores que fem. Som els primers que no ho fem, més del doble realment de les que tenim imputades. Bé, jo només voldria dir que l'anterior equip de govern costava 297.000 euros, el de l'any passat, que el sou de l'alcaldia al maig del 2007 era de 59.000, ara és de 50.000, uns anys després, que les hores de dedicació d'aquest equip de govern, la dedicació consta en l'expedient, tot depèn de com se miri. Hem de dir que en l'expedient no s'acredita el principi de raonabilitat, en tant que no consten els criteris seguits per l'equip de govern per determinar la dedicació proposada. És a dir, falta la justificació d'aquestes assignacions. I no som únicament. El ple ordinari del mes de març va deixar establert que les sessions de les comissions informatives de les diferents àrees de l'Ajuntament de Cardedeu es duran a terme dues vegades l'any, el que suposa una reducció de la meitat de la seva periodicitat, ja que fins ara se'n feien quatre. Aquest punt de l'ordre del dia va rebre el vot en contra de l'oposició per motius d'opacitat, de poca participació i de desinformació. El que passa que en aquest govern municipal es mouen com peixos entre l'aigua, tot el que sigui opacitat, manca d'informació, arribar a l'últim moment per no donar temps de reacció a discutir a les persones, anar sempre amb la pistola al coll a l'últim moment, i llavors dins d'aquesta dinàmica... Senyor Guinart, li exigeixo un respecte. Crec que ningú li ha faltat el respecte a vostè. Sisplau, sigui vostè respectuós. Recordi sempre allò de respecte i seràs respectat. D'acord? Gràcies. I per tant pensem que... L'agrupació de municipis amb transport urbà seguirà representant l'Ajuntament de Cardedeu davant la Generalitat i l'ATM. El 25 de gener de 2007 es va aprovar aquest conveni i en el darrer ple del MAS es va assegurar la seva continuïtat fins al 2014 per unanimitat dels regidors. El Museu Arxiu Tomàs Balbé incorporà arrel del ple un preu d'entrada general de 2 euros a les seves instal·lacions. També hi ha un preu reduït per joves d'entre 17 i 25 anys, jubilats o membres del 3C. L'últim cap de setmana de cada mes o en cas d'inauguració d'exposició, l'entrada és gratuïta. Entenem que si hi ha una despesa en quant a difusió hi ha d'haver un retorn, per mínim que sigui, per cobrir aquest cost. Preveiem un lleuger augment de visitants, poder no un any vista, però sí més endavant, i entenem que per aquest motiu haurem de disposar de més ingressos que permetin poder ampliar el servei d'atenció al visitant. El preu públic que va causar més problemàtica és el de 2 euros per l'hora del compte de la Biblioteca Mar de Vilalba. Però hi ve una persona fora que costa uns diners, tinc que tenir en compte que a la biblioteca pues, els pressupostos, com ja sabeu, s'han abaixat i per tant, per poder fer aquests tallers, aquestes actes, pues, teníem que pensar molt i hem tingut que fer com a mínim cobrar una part del cost, evidentment no és tot el cost total, però almenys... L'Ajuntament de Cardedeu ha aprovat definitivament el pressupost general municipal per l'exercici del 2012. Aquest preveu l'acomiadament de l'auxiliar de la Biblioteca Municipal. Una iniciativa de recollida de firmes online havia reunit més de 250 adhesions per evitar aquest acomiadament. A més, els grups municipals de l'oposició també estaven en contra de desestimar les al·legacions presentades. Finalment, l'equip de govern va tenir la darrera paraula. Els treballadors d'aquesta casa en ple s'estaven queixant de la seva gestió perquè no entenen moltes coses que es fan als pressupostos a l'hora de treballar, perquè no entenen que es despatxi a dues persones mentre s'està contractant una plaça de secretari que ja tenim ocupada per 56.000 euros l'any.
mantenint la persona que tenim ocupant la plaça. O sigui, estem afegint un cost de 56.000 euros l'any als salaris d'aquest Ajuntament. No entenen que es faci fora un auxiliar de la biblioteca, o un auxiliar administratiu, per contractar-ne un altre pel viver d'empreses. No entenen que es faci fora un auxiliar de biblioteca i ens gastem 16.000 euros en identificadors digitals, perquè ara quan entren els treballadors puguin posar el dit en comptes de posar la targeta. No entenen moltes coses com no les entenem nosaltres. En la confecció del pressupost per l'any 2012 i que caldrà... En l'anterior ple es van presentar al·legacions en contra del pressupost 2012, que no contemplava dos dels llocs de treball de l'Ajuntament. Aquests dos llocs de treball eren un de personal administratiu de la policia local i l'altre un d'auxiliar de la biblioteca municipal. Després de les al·legacions presentades a l'Ajuntament i a través del web actuable, es va tornar a portar al ple de març el pressupost 2012. Per aprovar aquest punt, l'equip de govern afirma que és una decisió difícil, però que s'havia de fer, ja que el personal de l'Ajuntament suposava un 39% del pressupost. Acomiadar o acabar el contracte, no que no és acabar el contracte, amb dues persones que són interines, perquè una es va salvar, i ja vam dir-ho, que ho vam salvar amb els diners aquests del no pagament de la Seguretat Social, escolta, no és una cosa política, és una cosa purament econòmica, A mi no m'agrada gens acomiadar personal, gens ni mica. Jo sí que voldria afegir que el pressupost de la plantilla, si no recordo malament, és un 39% del pressupost municipal. I això és el que ens va encendre el llum vermell, perquè està més enllà del que tocaria. I això és el que ens va obligar a prendre les decisions que no ens agraden i que s'han de prendre i que tant de bo d'aquí uns mesos les puguem rectificar. És el que voldríem tots, però és el que ens toca. Els equips de l'oposició justificaven recordant que s'havien presentat moltes propostes per evitar l'acomiadament de les dues persones i que els treballadors ja es queixaven de la gestió de l'Ajuntament. La gent us ha demanat, i anava a la biblioteca, us havien enviat escrits aquí a l'Ajuntament, us havia dedicat, la gent us havia demanat, últimament s'havia fet una ciberacció amb 300 persones demanant-vos que modifiquéssiu aquests acomiadaments, però vosaltres no voleu, no voleu. Sí. La raó per la qual es van fer aquestes al·legacions és perquè el personal d'aquesta casa, els treballadors aquests que ple rere ple l'alcaldessa no es cansa de dir que fan tan bona feina, s'estaven queixant de la seva gestió. Finalment, aquest pressupost va ser aprovat amb els 9 vots a favor de l'equip de govern i 7 vots en contra de l'oposició. Abstencions, cap abstenció, vots en contra, 7 vots en contra. Per tant, queda aprovada. Bé, ara... Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Aquest passat ple de març va ser el ple on es va fer la incorporació a l'Ajuntament de la nova regidora per ocupar el càrrec vacant del grup municipal de Convergència i Unió. Tota la part de contribucions especials... Magda de la Maza s'encarregarà de les regidories d'ensenyament, formació i ocupació i salut pública i consum. A la gent hi treballem els tècnics de la casa i també una mica doncs, poder aportar el que jo sàpiga en aquests tres camps. Tant ensenyament com tota la part de formació i el que té a veure amb ocupació, com tota la part de la tercera regidoria, que és salut i consum. Jo ja estava llistes amb el grup de Convergència i Unió i, de fet, ja des del principi ens vam plantejar no? doncs que jo era una possible regidora si sortia. Llavors, quan el Jaume, pels motius que no ha pogut continuar, per aquests motius personals i sobretot professionals, em van plantejar la possibilitat de ser regidora i a més molt amb tres àmbits que tenen que veure molt amb el que jo estava treballant i coneixia, i llavors doncs vaig acceptar i a més contenta i amb molta il·lusió. D'aquesta manera, Magda de la Maza és ja la nova regidora de l'Ajuntament que ocuparà la vacant que va deixar Jaume Fort.